Senyor conseller, jo he volgut centrar la meva primera intervenció amb el tema de les beques, que pot semblar un aspecte molt parcial de la política universitària, però precisament perquè he volgut posar de relleu que per milers d'estudiants universitaris de les Illes Balears la política universitària més efectiva i que més notaran que podem fer és la de millorar les beques de mobilitat. I, per tant, com que el meu objectiu era fer èmfasi en aquest aspecte, en què aquest era un aspecte fonamental de la política universitària, per això he dedicat íntegrament la meva primera intervenció amb aquest tema. Tenim un mecanisme per aconseguir-ho, i jo l'he posat sobre la taula. És una llei de l'Estat. Està a l'article 19 de la llei del règim especial de Balears. Factor d'insularitat, article 19. És una dotació pressupostària destinada a problemàtiques específiques de les Illes Balears. Gairebé tot són infraestructures i inversions, menys un aspecte. El punt D, beques a l'estudi i a la recerca en tots els graus del sistema educatiu, especialment en el tram d'ajudes a la mobilitat. I com que jo soc conscient que el ministre Castells i fins i tot vostè mateix no són conscients que el règim especial de les Illes Balears ratlla d'educació i ratlla d'un tema que és competència de vostès, en aquest cas el tema de les beques, competència de Madrid. Estic totalment d'acord amb vostè. I fins i tot he volgut fer un reconeixement de que vostè havia fet els deures en quant a donar suport a la mobilitat dels estudiants. Però, per tant, sembla ser que el ministre Castells o el Ministeri no és conscient que tenen una manera de fer una política universitària favorable i progressista a les Illes Balears, que és a través d'aquest factor d'insularitat. Jo per això li dic, parlin-ne a les reunions sectorials amb el ministre, amb els directors generals o amb els secretaris d'Estat, amb qui sigui, que siguin conscients que tenen un mecanisme per dotar, com pertoca, els estudiants de les Illes Balears, sobretot els de Menorca, els d'Eivissa i de Formentera, perquè vostè ha dit que el meu discurs era menorquinista, però aquesta política afavoriria els estudiants de Menorca, d'Eivissa i de Formentera. Totes aquelles famílies que han de fer una despesa absolutament desmesurada en relació a qualsevol altra família de la península perquè els seus fills estudien al sistema universitari. Per tant, aquesta és la petició que li faig, que en les seves converses amb el Ministeri aquest tema hi sigui present, estigui damunt de la taula, i que en les seves converses dintre del govern de les Illes Balears en siguin conscients que quan el conseller responsable vagi a negociar el règim especial de Balears, aquest tema hi ha de ser. Aquest factor d'insularitat haurà d'estar en els pressupostos generals de l'Estat de 2021. Per tant, s'ha de començar a fer feina ja, perquè si no ens trobarem que aquest factor d'insularitat estarà mal dotat o no contemplarà el tema de les beques.